Xiquets, xiquetes, la sessió començarà en breus moments. Seguint l'exemple anterior del professor Sara, recordeu el pes del vehicle. Fixeu-vos si, mireu, massa màxima autoritzada, en aquest cas 8.500 quilos. Si nosaltres volguem saber els quilos que pot portar este camió, simplement seria la resta, una diferència entre els dos. Vos imagineu en la vostra habitació 1 quilo de sucre? Vos imagineu en la vostra habitació 8.500 quilos de sucre? Cabrien.